Mireu, avui coincideix també el dia i la data de l'1 d'octubre de 2010. Ja faig com aquells del 1714. No, avui fa 6 anys, el 2017. Hòstia, em costa recordar que, com més gran em faig, més em costa de recordar que estem al segle XXI. Pels joves deu semblar una bestiesa dir que diu aquest tio, però què voleu que us digui? Jo a les mies, a les penes punyalades. No ho estic passant bé, us ho dic en sèrio, no. Però m'ha vingut molt de gust perquè, més que res per recordar, ja que hi ha gent que recorda el 1714, a mi no. Segurament eren molt ben parits, però jo no en vaig conèixer cap. I en canvi dels del 2017 doncs, sí que en conec més d'un, diguéssim. I d'alguna mena de manera, doncs, calia recordar-los, saps? I mira, us deixo res. És un vídeo de 8 minuts, vale? El posarem ja començat, ¿vale? Porque mira qué diu. Este vídeo puede ser inadecuado para algunos usuarios. Diu, lo entiendo y quiero continuar. Estem vivint allò que ja fa molt de temps que us estic dient i que tots ja esteu veient, uns més que d'altres. Vull dir, inclús el que no ho veu ho està patint, vol dir que... Aquesta nova
cultura, diguéssim, no? Aquesta espècie de postmodernisme cultural, allò, som més moderns que la modernura, som la polla. Si jo ja et dic, jo no he estudiat gaire història, us ho repeteixo sempre que faig mencions, que segurament jo amb geografia ubico les coses una mica quan em semblen. I amb la història a mi em passa molt sovint, vale? Que no la tinc per ordre cronològic. Vale? Llavors, també t'haig de dir que no m'ha representat cap problema, perquè a mi el que m'interessa de la història és aprendre coses sense haver de passar per l'infern per aprendre-les, saps? Hi ha moltes maneres d'aprendre coses, no? Hi ha l'estúpid que aquest no aprèn mai, ni que li fotin garrotades, ni que el portin a la universitat, aquest no hi entén mai res. Llavors hi ha aquell que aprèn a base de garrotades, a base del que es va trobant a la vida, collons, se'n va donant compte. I llavors n'hi ha uns quants, a vegades m'hi puc comptar entre ells, però la majoria de vegades sóc dels que ha d'aprendre garrotades, que aprenen veient simplement, observant, simplement, fent una mica d'esforç d'empatia, que es diu avui en dia, de mimetisme, vale? De convertir-te en l'entorn. Això és ser mimètic, vale? És ser invisible amb l'entorn, diguéssim, o sigui, integrar-te. Vale? Per això els trajes dels militars, quan es camuflen, són trajes mimètics. Al final ja no sé què estava dient. Però bueno, hi ha aquest grup, diguéssim, de... No sé si es pot entrenar. Suposo que sí, com tot, collons. Tu ara feia rato que no fumava i... Suposo que com tot és perdre-li la por i començar-ho a fer fins que... Hi ha gent que ho fa. Hi ha gent que és capaç d'aprendre, doncs, que hi ha coses, diguéssim, on hi ha el perill, sense necessitat d'exposar-se a no poder-ho saber perquè el perill els matarà, no? Hi ha gent que no aprendrà mai res, llavors aquests són els estúpids, no sé ara ni de com venia ni què cony us estava explicant. El mimetisme, què cony passa amb el mimetisme? Estava parlant de que avui fa 6 anys, coincideix el diumenge, coincideix que és diumenge, coincideix també que és 1 d'octubre, clar, si no seria cap aniversari. Mira, suposo que ric tant de coses sense gràcia, pues, com allò, aquell riure tonto quan, diguéssim, quan tens més problemes dels que ets capaç de gestionar. Problemes, he dit problemes i està mal dit, perquè problemes és allò que et busques tu. I, com es diu avui en dia, incidències. És el que et ve per part de tercers, que poc o molt, pues, més aviat molt que poc, si no en parlaria, doncs t'afecta. Deixeu-me recordar amb un trosset de vídeo, deixeu-me recordar... No vull dir res, vull dir vosaltres mateixos recordeu el que us sembli de l'1 d'octubre, però tenim la gran sort, cosa que no van tenir els del 1714, que ho van deixar tot per escrit i vés a saber qui pagava la tinta i vés a saber com ho van escriure. En canvi, avui tenim la gran sort de que hi va haver gent doncs, que simplement va filmar el que estava passant i llavors jo no us diré res, saps què vull dir? Posaré Em sap molt de greu perquè encara no he rebut el telèfon nou, tot i que es va tornar a demanar, tot i que segons ells van intentar entregar-me el dijous i el divendres. Tornen a tenir problemes amb l'adreça. Ja se solucionarà algun dia, no sé què voleu que us digui. Vol dir que no el veurem gaire bé, no es veu gaire gens bé, vale? però bueno, ja ho recordareu. Vull dir, encara que només veieu taques de color, que és com es veuen els vídeos ara aquí amb aquest telèfon, ja recordareu el que us vull dir, vale?
Bueno, avui fa 6 anys. Els que heu votat per Junts i els que heu votat per Esquerra Republicana
bravo, I els fills de puta que heu votat pels socialistes i pel PP, bravo també, fills de la gran puta. Diguin el que diguin, qui ho digui, el que va passar va ser això, i desenganyen. Deixa't estar de on venien les ordres, deixa't estar de tot. Aquesta gent, es guanyen la vida fent de goril·les. Tenen un sou, són funcionaris i fan el que se'ls diu que facin. I ara, mentre veia això, pensava sort que la majoria de catalans que estaven allà van optar per sort, ho dic en sèrio ara, sort, perquè ara imagineu-vos per un moment que el Pepito del Mas de Cal Ferriol veu com li tracten a la seva mare així que un fill de la grandíssima puta vestit de verd li fot una empenta amb l'escut i agafa el tractor, me cago en Déu, i tants policies com hi ha allà que volen entrar al col·legi, tants policies com queden aplastinyats amb el tractor. Què voleu que us digui? Jo, quan veig aquestes imatges, sempre penso el mateix. Sort que això no es va produir perquè és el que buscaven. Vull dir, està claríssim que agafar amb una dona gran, mig invàlida, entre 3 fills de la gran puta, i mentre un li va picant amb la porra per l'esquena, l'altre li va trepitjant els peus i l'altre no sé què li diu, li va donant cops al cap. Això, a part de fill de puta, és que volien aquesta resposta. No m'estic encenent i ho deixaré aquí. Vull dir, ja heu vist el vídeo, tots sabeu el que va passar. Jo només us recordo el que us estic recordant últimament. Jo les estic passant putes i m'aniria molt bé fer tot el contrari del que predico. Però no ho faré. Per què? Perquè el que jo predico és el que predico i punt. No vull saber res de tot aquest muntatge. Els que heu votat a Junts i els que heu votat a Esquerra Republicana per part de Catalunya teniu molt a veure amb això, perquè els pocs, sort que van ser pocs, que s'hi van tornar, penseu que és impossible identificar el policia que va fer això i que va fer allò, i hi ha 2.000 vídeos corrent per tot arreu, que se'ls hi veu el número i es veu perfectament el que feien i tot el rotllo, i són incapaços de donar. I en canvi, algú o alguns que s'hi van tornar, estan encara imputats, i s'està parlant del que s'està parlant entre Junts, Esquerra Republicana i el PSOE. S'està parlant d'amnisties i de tonteries. Però aquesta gent continuen, que per això et dic sort que no n'hi va haver cap, que va agafar el tractor, m'entens? I tal com arribaven les furgonetes al riu, saps què vull dir? Me cago en Déu, que no els hi donés temps ni de baixar la furgoneta. Sort que no n'hi va haver cap, perquè fixeu-vos com són les coses, fixeu-vos que els d'Esquerra Republicana, fixeu-vos que els de Junts, pels seus màrtirs, el que faci falta i els porten com un estendard per tot arreu, amb els seus màrtirs. Però aquells i particulars que s'hi van tornar amb totes les de la llei, s'hi van tornar perquè era en defensa pròpia, no s'estava cometent cap crim i m'estàs atacant en defenso, però aquests segueixen imputats i ningú parla d'aquesta gent, m'enteneu el que us estic dient? Jo de l'1 d'octubre la lliçó que vaig agafar és aquesta, que del poble, i no de tot, del poble te'n pots enfiar, però dels cabdills, dels jefes, dels que et diuen seguiu-me, no te'n pots enfiar de cap d'un d'ells, de cap d'un d'ells. Collons, comença per lo més senzill, comença perquè retirin totes les demandes contra aquests que s'hi van tornar. Què collons t'importa tu si realment ets independentista que Espanya tingui o no tingui govern? Al contrari, si Espanya et vols independitzar, doncs complica'ls la vida, que no puguin viure en Catalunya. No vaiguis ara a ajudar-los i a apoyar, a fer un... Jo ja us he dit el què. Si realment algun diputat és mig independentista,
Ves a buscar l'acte i et quedes aquí, i quan et truquin per si me darás tus votos, me darás... Que te vayas a la mierda, yo ya tengo mi sueldo de diputado i no vull parlar més amb tu ni amb ningú d'allà, que no em toqueu la polla. Ens tracten així, com ens van tractar, vale? Perquè sempre ens ho hem deixat fer, perquè portem 300 i pico d'anys deixant-nos-ho fer, vale? Perquè quan ens demanen ajuda sempre hi anem. Ja us vaig dir l'altre dia que ningú de vosaltres s'atreveixi, almenys si ho veig jo, mira, si em caus bé et posaré una cara de riure, però si em caus malament et trauré d'allò de no seguir más a esta persona o no veure sus publicaciones. Per què? Pues perquè cada vegada que sento s'emporten 20.000 milions o no sé quants cada any o cada mes o cada dia, no sé cada quan és, s'emporten 20.000 milions que no tornen mai més a Catalunya i vosaltres continueu treballant, no? Que no ho veieu, que sou vosaltres mateixos que ho pagueu? No vols que s'emportin ni un duro? Cago en Déu, tot Déu assentat a la porta de casa, ja s'espavilaran, però això no ho fareu. La solució la teniu. Els plàstics són dolents, I quina solució t'han donat? Que paguis la bossa al súper i posar multes i càmeres en els llocs on es llença la brossa, que a sobre els pocs que la llencen, la brossa, són els que et vigila la càmera, i en canvi els que ho tiren per la carretera i tal, no hi ha càmeres i no hi ha res, saps? Collons, i tots sabeu quina és la solució. El plàstic és dolent, es prohibeix la fabricació de plàstic, punt. Que fabriquin una altra cosa, que no és el meu problema. La solució fàcil no la voleu veure mai. Sempre m'ho compliqueu. Doncs per allà vosaltres. Jo el que em quedo i el que vull recordar de l'1 d'octubre és això. No vull recordar res de política, no vull recordar cap parlament, no vull recordar qui era el president, no vull recordar qui era el vicepresident, no vull recordar si es va declarar o no es va declarar la independència i llavors es va congelar. Tot això m'importa un bledo, no em serveix per la meva vida diària, no em serveix per prendre decisions de vida quan vinguin unes pròximes eleccions. I tampoc, pel que sí que em serveix recordar aquestes imatges és per anar al moll de l'os. Amb tu et foten un cop de porra i dorms 15 dies calent, m'explico? I en canvi fan una llei del maltracte animal i amb tu no et va ni et ve. Compreneu el perquè no m'interessa la política. Jo vaig de cara als fets pràctics. Mentre hi hagi un fill de puta disposat a rebentar-me la cara perquè un altre fill de puta li paga un sou i li mana, ja m'he cagat amb tots dos. Amb el fill de puta de la porra i amb el que li dona l'ordre. Compreneu el que us dic? I no m'expliquis res més. Vale? I no m'expliquis res més. Esquerra Republicana ha tingut el Junqueras tancat 2 anys o 3 a la presó i estan fent tractes amb el PSOE. El PSOE va firmar el 155. No m'expliquis més la teva vida. No m'expliquis la teva vida. El poble, alguns, perquè s'hi van trobar, d'altres s'imaginaven el que hi havia i van aguantar, el poble, diguéssim que va complir. El poble va complir. I sort que no va complir com hagués tingut de complir, traient els tractors. Saps? Perquè si no, tota aquesta gent que hagués tret els tractors, els mateixos d'Esquerra Republicana i de Junts pel Sí, ara els tindrien tancats. Us en recordeu que el Frankenstein aquell que vam tenir, us en recordeu que vam tenir després de tot això, vam tenir un Frankenstein de president de la Generalitat, allò, es deia el pallasso aquell, un Frankenstein, i em sap greu, noi? Un Frankenstein, vale? Allò que era més tonto que una sabata de fusta i de pedra, saps? Déu. Aquell anava dient, no, vosaltres els GRS o els CRDs o com polla se diguessin, saps? Els grups aquells que tenien de fer guerrilles i no sé què cony tenien de fer, saps? Heu de continuar empenyent. I alhora el seu conseller d'Interior anar presentant denúncies i anar mirant vídeos als Mossos. Mira, ara sabem qui és aquell que li va tirar una pedra a un policia. Mira, aquell que li diu fill de puta a un policia. Tots demandats i han sigut ells, no? I ara els hi hem de fer cas. Me cago en Déu. Per això et dic, ja m'agradaria saber què va passar a mi
A mi ja m'agradaria saber realment què va passar el 1714. Ja m'agradaria saber-ho. A mi ja m'agradaria saber-ho. En fi, ben parits, mira, intentant caçar una mosca, m'he carregat les ulleres del Cerca, en tinc unes altres, que les porto sempre amb el bolso aquest. Pues això, ben parits i ben parides, comentarem aquí, acabarem amb música que tampoc no... Jo ja et dic, jo el que recordo és el que recordo. I no recordo una altra cosa. I el que jo recordo és això. El que jo recordo és això. No recordo cap parlament polític. Jo el que recordo és això. Gent rebent hòsties fins a migdia. I ja et dic, tot això va passar. I sort que vam parar allà a migdia. Va començar a les 10 i va, vull dir, 2 hores va durar, 2 o 3. Si arriba a durar més, ens maten a tots, entren a les cases i ens tiren per les finestres. Jo només us dic això amb tots els que quan aneu a votar i que si el reino d'Espanya i no aquestes tonteries. Ja et dic, a part de que estic passant una mala època, deixem-ho aquí, vale? Tot, diguéssim, que s'acumula, arriben temporades doncs, que s'acumula tot. Hi ha temporades després de la calma, que jo ara portava potser una temporadeta passat allò, aquell moment dels gats, una temporada així com amb calma i bueno, però ja se sap, no? Llavors hi ha uns moments d'estrès i el que no ha passat en 20 anys passa en 20 segons, vull dir que una mica, però esclar, es fa incòmodo mentre no saps com acabaran les coses, es fa molt incòmodo. I no us vull enganyar, es fa incòmodo i estic buscant es fa incòmodo i a més pot deixar ferides, vull dir, saps que és el que et dic, que no ha passat en 20 anys i ara en 20 segons, vale? I la sentència és, per exemple, no? O el diagnòstic és i ja s'ha acabat la festa, diguéssim, saps? Vol dir que... Calla, ara m'he equivocat. Tinc un lío aquí que quasi bé no m'hi veig. Mira, acabarem amb aquesta que també m'agrada, amb aquesta del Sultans of Swing de no sé quin any és, de l'Alchemy. I això, ben parits, que només us volia dir això, que... I ja està, que avui és dia 1 d'octubre, fa 6 anys que va passar el que va passar, i veig que la gent no té gaire memòria, i el que té memòria igual fa com jo, que diu, saps què, ja us ho anireu fent, perquè no acabarem mai. És que, mira tu per allà on vulguis, no acabarem mai. I menys de la forma actual, diguéssim, d'adoctrinar la gent o d'ensenyar als més jovenets coses que els hi puguin servir per la seva vida. Jo què voleu que us digui? Aquest sistema d'ensenyar que no et fan responsable mai de res, que si no pots dormir ves al psicòleg, que si no pots fer això ves amb un altre psicòleg, que no sé què, que mengis verdures i no sé quantos, i que tot s'ha de parlar i no donar mai res per fet, i d'aquesta manera sembla que us fotin allò amb pilotes i llavors tingueu d'anar a viure al Pol Nord, allà amb un fred de collons, saps? O que us donguin un abric per anar a viure al mig del desert, vull dir. No, jo ho entenc així, què vols que et digui? I ahir li deia a un amic meu,
I li deia, dic, t'ho juro que no és que em vulgui morir, perquè no, tampoc, diguéssim que no tinc cap ganes, no? Però sí que reconec que per mi ara, demà no llevar-me, diguéssim que s'acabarien molts problemes de cop, tant els que tinc jo com els que jo, sense voler o volent, o, en fi, com els que jo estic generant. Compreneu? Perquè l'existència de cada un de nosaltres genera conflictes. Encara que visquis sol al mig de la muntanya, un conflicte o altre sempre generes. Si no d'una forma directa amb alguna persona, d'una forma directa, doncs, diguéssim que d'una forma indirecta per la teva manera de viure, inclús, o per, jo què sé, si vius a dalt de la muntanya, allà on neix el riu, i t'hi pixes, doncs els teus pixats arriben fins al poble, diguéssim. Esclar que es dilueix amb l'aigua i ni que ho volguessis analitzar, doncs no hi trobaries restes. Però és el que us explico, encara que visquis sol, encara que estiguis aïllat, encara que penseu que som animals socials, el que, si et tires un pet, vale? Sí que és una cosa teva i és necessari diguéssim, per això el cos ho expulsa, diguéssim, no? Però esclar, a mi m'obliga a ensumar unes olors, doncs que, entens? Puc entendre que tinguis necessitat, però hòstia, aguanta't una mica, que tots ens tirem pets i sabem que segons com es poden aguantar. Si vas amb un ascensor, espera't a sortir, fill de puta, saps? No m'obliguis a tragar-me la teva merda. I esclar, això ho fa la gent amb tu, amb mi, i ho faig jo amb els altres. A vegades d'una forma totalment inconscient i d'altres vegades perquè no et queda cap més remei, saps? Perquè ens anem fotent grans i espérese abuelo que estoy meando, i tu dius, ja no hace falta que corras, ja m'he meado, saps? Vull dir que les nostres actituds, sense voler, sempre afecten amb els altres, sempre. Doncs ara imagina't, doncs això, quan hi ha lligams familiars, quan hi ha diferents maneres de veure la vida dins de la pròpia família, quan estàs vivint en un poble, quan estàs vivint en un bloc de pisos, que hi ha un o dos veïns que porten mal rotllo, que discussions o que hi ha crits, que llavors, sense voler, quan hi ha reunions de veïns, vale? Jo del que recordo de quan vivia a la ciutat, que segurament no sé si deu ser veritat o ara ja no es fa o és pitjor, no sé. Però inclús venen uns veïns en un bloc de pisos, no? Diguem-ne doncs que tenen un modus vivendi que no és l'estàndard desitjable per la gent que viu en aquell bloc de pisos, perquè són gent treballadora, que s'han de llevar més o menys d'hora, que tenen criatures i a partir de les 10 de la nit, les 9, les 10, si són més petits o més grans els posen a dormir, necessiten un cert silenci a l'edifici, doncs tal, i que hi hagi un o dos veïns doncs, que foten unes juergues i durant el dia dormen i de nit uns festivals de Déu. Clar, molesten el resto dels veïns i no només la molèstia, fixeu-vos una cosa, llavors hi ha la reunió de veïns i llavors n'hi ha uns que se senten menys molestats i uns altres que se senten més molestats. Vull dir que quan entra sucre a dins d'un motor, quan entra alguna cosa dins d'un sistema, aquell sistema es veu afectat, amb poc o amb molt, sempre es veu afectat. Vale? Per això jo us torno a repetir el que he dit moltes vegades, per això jo soc conservador. No m'agraden els canvis. M'agrada la tecnologia, m'agrada que es descobreixin coses, m'agrada molt, però no m'agrada que s'implanti de seguida. Hem descobert, jo què sé, el cotxe elèctric, ara tirem tots els cotxes de gasolina i... No, tranquil, el que hem de fer doncs és frenar. Estem gastant molta gasolina, passem al cotxe elèctric. No, el que hem de fer és no transportar tantes coses, fabricar més a peu de botiga, com es feia abans, a cada poble fem les coses, el ferrer del poble, el fuster del poble, i tot això sí que eliminaria el consum de petroli. Per què? Doncs perquè tots els que ara són camioneros es tindrien de dedicar a una altra cosa. M'explico? Totes les coses que venen de Xina, doncs
es tindrien de quedar a la Xina, perquè ja les fabricaríem nosaltres, m'explico. Home, Joan, que t'haurien de portar la matèria primera, potser d'aquí. Sí, home, sí, però no és el mateix que el que estem fent ara, no fotem. Si aquí tinguéssim fusters, igual es talarien més arbres. I això què vol dir? Vol dir que igual tindríem els boscos una mica més oxigenats, no hi haurien tants incendis. Però què? Ja et dic, és que mireu les feines que esteu fent, a veure si aquesta feina, en cas de que no hi hagués electricitat, la feina que tu fas, un advocat, ara mateix pot tenir molts diners. Imagina't, jo què sé, que passa qualsevol cosa i no hi ha electricitat. Totes aquestes feines, tots els que aneu amb corbates, de què menjaríeu? Què menjaríeu? No, esteu acostumats a anar al bar o anar al restaurant i allà us posen. Però sí, que m'entens, si no hi ha electricitat, el restaurant tampoc no et pot donar menjar. Què menjaràs? No pots treure les galetes de la màquina de l'oficina i les merdes de la màquina de l'oficina perquè no hi ha electricitat. Bueno, trencant el vidre, esclar, i també ho faràs, però això quants dies et mantindrà viu? A la ciutat, com us ho faria? Una setmana sense electricitat i no queda viu ni l'apuntador. Què menjaríeu els uns als altres? I en canvi llavors el pagès que té les 4 gallines, els 2 conills, el gat, el gos, el no sé què, el no sé quantos, aquell continuarà fent-se una truita, continuarà tenint tomàquets a l'hort, continuarà estant acompanyat, com que l'electricitat l'ha fet servir quan la va servir, perquè ell se'n va dormir com les gallines. Ni se n'enterarà que el món s'ha quedat sense electricitat, ni se n'enterarà. Qui és el més espavilat? Qui és el que està més preparat per un futur? Qui? I no ho voleu veure, i insistiu en anar-vos a medicar, insistiu en tenir malalties, que no n'hi ha cap de malaltia, de més, que ens fem vells, que ens morim, que tots tenim una vida útil i punt. Deixeu ja de tots aquests missatges de merda que la gent us creieu, que, saps? Allò para jóvenes de 70 a 120 anys. No, quan passes dels 45 ja no ets jove. Desenganya. Vale? I la vida és això. Què és això d'allargar la vida? Què és això d'allargar la vida? Jo de moment vaig aguantant. Bueno, mira, me n'alegro molt per mi. Què vols que et digui? Cuidar-me no m'he cuidat, i cuidar-me tampoc, diguéssim que lo justet, vull dir, no m'estic de res del que m'agrada, així de clar. Dona la casualitat que hi ha coses que em fan mal, diguéssim, greixos i tal i qual, que no m'han agradat mai. Bueno, de molt jove sí, però allò de les botifarres i allà on hi ha tant de greix, jo no m'hi acosto, que voleu que us digui, però no perquè m'ho hagi dit el metge ni per salut, és que no em crida l'atenció, vull dir, igual. I esclar, aquesta és la sort que tinc i per això no em cal prendre pastilles, tot i prenent cafè com un boig, i tal, no em cal prendre pastilles per la pressió de la sang, tot i que em noto que no em funciona gaire bé, vale? Però ja et dic, si jo ho sé que m'haig de morir, sí, és que ja jo... És allò que us deia, no tinc cap interès en morir-me, però tampoc tinc massa interès en continuar viu, compreneu? Ara és allò de, doncs ja que estic aquí, saps? Però... I no ho dic ni amb tristesa ni amb res, que és ben bé com ho sento, vull dir, ja que estic aquí doncs viuré, però hi ha hagut èpoques de la meva vida que esperaves coses, tenies allò, aquelles com il·lusions, com coses, allò, hi ha gent que n'hi diu metes, metes, ja veieu que la paraula meta no la faig servir gaire, perquè meta en grec vol dir fin, vol dir final, s'acabó, i si el que tens són finals, hòstia puta, val més que ho deixis córrer, saps? Jo sóc més del Machado, caminante no hay camino, se hace camino al andar, saps? I al volver la vista atrás, com era allò, se hace camino al andar, hòstia, ara no... I al volver la vista atrás se ve la senda que no tienes que volver a pisar. Jo sóc més d'aquesta escola, diguéssim. I això que he arribat fins aquí, que tal, i que accepto que no em vull forçar a tenir il·lusió per viure. Quina merda és aquesta?
Si m'ha tocat morir-me, doncs em moro i a prendre pel cul. Que t'ha tocat morir-te d'això, d'allò, o que has menjat una cosa, o si no haguessis dormit amb els gats, no et hagués picat aquella puça que t'ha agafat, jo que sé, la triquinosis múltiple i t'has mort, o jo que sé, o si no beguessis tant cafè, no et haguessin trobat. No, no ho sé del que moriré, no en tinc ni puta idea, però jo el que dic és el que dic, que a mi no m'enganyen això de que em volen fer creure que anant al metge i que fent el que em diuen que viuré més anys, que no, home, que no m'atabaleu a mi, saps? No és cap prioritat meva, per molt que em digueu, per molt que els anuncis de la tele, per molt que tothom digui que si has de fer salut, que si no sé què, totes aquestes papanatades. Pregunteu-vos una cosa, però algú m'ha demanat la meva opinió. Ja la doc, diguéssim, no? Però és que ho trobo molt tonto que hi hagi gent que s'ha anat fent gran i que no accepti que la vida s'acaba, collons, i que no se'ns acabarà tots igual. No tots som el Clint Eastwood, que té 92 o 93 anys i encara, com aquell que diu, encara fa pel·lícules, com, saps? Hi ha gent, el meu pare s'hi va quedar amb 58, no va arribar ni a fer els 60. Que m'explico? No, això, aquestes comparacions de que tots i totes, per això us dic, deixeu-vos ja de que tots hem d'arribar als 100 i pico d'anys, que tots hem de tenir una dentadura, que tots, que no, home, que no. Ja et dic, fins als 40, a molt estirar i de forma optimista posem 40-45. Més o menys ens anem fent grans tots d'una manera que ho anem veient, però a partir dels 45, ja quan arribes als 50, ja hi comencen a haver unes diferències de collons. N'hi ha alguns que s'aguanten molt bé, n'hi ha d'altres que sembla que estiguin vius de puto miracle, n'hi ha d'altres, i ja no et dic els 60, i ja no et dic els 70. I hòstia, jo ho accepto, no m'entens? Jo ho accepto, saps? Ho accepto. Què vols que et digui? Està, i el dia que em toqui de no llevar-me, doncs a tomar per cul, o tant de bo sigui el llit, també t'ho haig de dir, vull dir, pues ara demanar pues, que no quedi també, vull dir, prefereixo allò, un atac al cor i a prendre pel cul, saps? Però suposo que quan amb la mort li dius, vinga, va, què? Que m'haig d'esperar gaire? Suposo que és allò, aquells somnis que tinc a vegades del Frank Sinatra, del Lucifer que riu, que jo no ho sé interpretar, suposo que per aquí van els tiros de, saps allò, bueno, què? Ha de durar gaire la pantomima aquesta d'estar viu. I suposo que per això riu, perquè la resposta és durarà el que hagi de durar. Saps? I què hi fotrem? Doncs aguantar, per això et dic aguantar. Bueno, més que aguantar, en aquest cas és allò que us explicava també en un vídeo, que una cosa és aguantar, diguéssim, i l'altra cosa és acceptar. Vale? Aguantar em refereixo a allò de, com es diu ara, no em ve la paraula, és allò de resignar-se, saps? No, resignar-se mal rotllo. Acceptar és una altra història. Acceptar és, collons, saps? És no buscar-te més problemes dels que ja tens o dels que necessites solucionar per viure. No te'n busquis més, saps? Hi ha coses que, encara que no t'agradin, són així, i deixa de donar-li voltes. Això és acceptar. El dia que et lleves i està plovent, doncs, que m'entens? Ara, si això et fa prendre decisions i tal, t'has resignat, ha pogut més la pluja que tu. I en canvi tu no pots canviar un dia de pluja. Llavors, un embotellament, jo això sí que ho recordo haver-ho fet quan anava a Alcohòlics Anònims, quan encara reparava rentadores, que anava d'un puesto a l'altre amb la furgoneta, jo em posava molt nerviós quan hi havia embotellaments i tal. No hi havia els que hi ha ara ni de bon tros, i jo em posava com les motos. I recordo que allà es deia molt de dir, cony, aprofita allò que estàs parat i que la cosa va per llarg, pues, jo què sé, per llegir, porta un llibre i llegeixes un llibre. No hi havia mòbils, ni començava a haver algun, però d'aquells zapatòfonos. I llavors es deia això, porta sempre algun caset que t'agradi i mira, momentos de KitKat, un relax, allò que Déu, pues ja es bellugaran quan es belluguin, pues ja
puja't la musiqueta i relaxa't i escolta música, saps? I t'ajuda, diguéssim, els nervis a tenir-los una mica sota control, per dir-ho d'alguna manera. Bona nit, Montserrat. I ja et dic, no sé ben bé d'on venia ni a on vaig dient idees sueltes que em van venir al cap i no sé massa, no tinc... En fi. Jo els vaig dir, per això em fa una mica de vergonya fotre vídeos, però és el puto vici de fer-los, saps? Perquè jo me n'he donat, quan em miro els vídeos, clar, me'ls miro amb la memòria que tinc, com si no sapigués el que he dit, que és que no ho sé. No ho sé, tinc idees, no? Però no... Però veus, mira, això mateix de la memòria, jo recordo la meva mare que patia molt per la pèrdua de memòria, per no recordar-se de les coses, perquè també es quedava a vegades en blanc, estava explicant una cosa, se'n anava a explicar una altra, per reforçar, diguéssim, la principal, i llavors no se'n recordava del que deia. I jo recordo la meva mare que es queixava molt i que això li produïa molta tristesa. No és el meu cas. Jo això ho accepto, no em resigno, M'agradaria tenir més memòria, clar, i m'agradaria ser més ràpid de coco, i m'agradaria donar-me en compte de les coses 15 vegades més ràpid del que me'n dono compte, i m'agradaria tenir, vull dir, no haver de... que no em costés tant buscar lèxic, buscar paraules diferents, saps, per no repetir-me. M'agradaria, però això m'agradaria forma part de la fantasia, que és allò que us dic jo, m'agradaria. Tota aquesta gent que li agradaria un món més maco, tota aquesta gent que li agradaria que els homes i les dones fóssim iguals i que fóssim tal, tota aquesta gent que li agradaria el que fos que li agradaria, penseu que està fent servir una terminació verbal del futur, vale? Que és imperfecta, perquè una cosa és que t'agradi qualsevol merda que tinguis al cap, vale? I l'altra cosa és que sigui realitzable, que sigui lògica, que tingui cabuda amb les dimensions en les que vivim, és dir, no donar-li l'esquena, o sigui, tocar de peus a terra, saps? I jo això li dec amb Alcohòlics Anònims. A mi no em preocupa quedar-me, si jo un dia surto d'aquí a casa i surto amb calçotets i me'n vaig caminant a la Panadella i no me'n recordo ni que tinc cotxe i tal, i em paren els Mossos i hòstia, Joan, què et passa i tal, i com que què passa, que vaig a buscar pa, diu, tio, que vas amb boles i fot un fred de Déu, i el cotxe, jo tinc cotxe, vull dir que doncs no em queda cap més remei, si ho estiu dient, no em queda cap més remei que acceptar-ho. El que no faré és començar-me a medicar ara, o començar-me a preocupar ara de que possiblement tingui un Alzheimer, o que allò que ens estan dient amb les notícies, heu vist les notícies? Vale? Que ara poden predir amb l'alè, et poden predir si d'aquí 15 anys tindràs Alzheimer. Mira, et rebento la cara, que no ho veieu, que això és per fotre-vos una pressió a sobre de cal Déu. Que no ho veieu, això. No es preocupen de la teva salut. Volen que estiguis vivint amb por. I jo el que us dic és al revés, totalment al revés. Tu et moriràs, collons. Hòstia, ja. Cony, et moriràs. Agafa-t'ho com vulguis. Cony. Això és el que has d'acceptar, sense donar-li cap volta. Punt. Qualsevol dia no em llevo l'endemà. Punt. Ja està. De mi no depèn que el món sigui d'una manera o sigui d'una altra. De mi el que depèn és el que jo faig mentre estic aquí en aquest món. No res més. No res més. Vale? I per molt que em diguin que una persona gran ha d'anar a ballar, a mi no m'ha agradat mai ballar, què hi foto jo en una discoteca amb 70 anys, perquè és que, saps, és la tercera joventut que te'n vagis a la merda, home, jo prefereixo estar amb niñatos una estona, una estona que ja sabeu que em passa entre l'olor que fan, que ja és diferent de la d'un home gran, i de la manera que parlen, però prefereixo estar aquella estona que hi ha gent que se'n va al bingo, que se'n va a ballar, o que foten aquestes tonteries que es pensen que són joves, doncs jo ho sento molt. Jo m'agafo amb una cosa que em deia el meu pare: Joan, val més aprendre de vell que morir tonto. Doncs mentre encara em funcioni alguna neurona, mentre jo noti que sento un plaer aprenent coses, igual tinc Alzheimer i cada dia estic aprenent el mateix, no et dic que no, però de moment a mi m'està produint plaer aprendre. M'explico?
I tot i que sembla una incongruència, no? I tot i que us dic que el futur no n'hi ha. Però penseu-la amb la trampa que us parlo quan us dic això. Futur per la humanitat en bloc no n'hi ha. No n'hi ha, és impossible, hi ha massa estúpid, punt. No s'ha d'explicar res més. Hi ha massa estúpid, és impossible que tota la massa es salvi. Aquí hi ha d'haver una mortandat que ni tu ni jo no som capaços d'imaginar per molta imaginació que tinguis. Que ja n'hi està ben, però fixa-t'hi que alhora les notícies ens suavitzen els suïcidis, tot i que ens parlen com si es preocupessin perquè heu pujat els suïcidis. No, el que ja t'han dit és que els suïcidis estan pujant. Vale? Això és el que t'han dit. És dir, tu ho vas sentint de la mateixa manera que anem sentint d'altres coses i acabem per normalitzar-les. Jo per això et dic que és que és ben bé el que diu allò, el llibre aquell del 1984, que quan et lleves pel dematí hi ha les pantalles aquelles i els altaveus a tot arreu que et van dient el que has de pensar aquell dia i el que toca fer aquell dia, i saps? I llavors, entre aquestes coses, pues has de voler ser jove quan ets gran. Pues a mi no em dóna la gana. Jo de jove m'ho vaig passar bé. Ara me'n dono compte que la vaig cagar molt, molt, molt. També me'n dono compte que vaig ser excessivament innocent, vale? També perquè em pensava que ho sabia tot i llavors sempre vas ensenyant el cul a tot arreu, saps? Sempre, en fi, que la vaig cagar molt. Segurament per això ara m'agrada més mirar-me els toros des de la barrera, vale? Perquè jo de seguida quan es demanava un voluntari me cago en Déu, sempre era el primer, saps? Bueno, m'ha anat bé perquè m'he ficat en molts puestos que d'una altra manera no hagués entrat mai, conec coses, conec gent, també et diré que diguéssim que no conec gent per fer-lo servir, diguéssim, jo ja et dic, tinc les meves normes també, en fi, i no sé, que a mi no, això que us explico jo, a mi no em costa de saber, ja et dic que a vegades penso, i no vol dir que pensi en el suïcidi, sobretot, no confonguem coses, però és que a mi no em fa por pensar en que quan estic molt preocupat, i sobretot aquests dies, suposo que aquesta setmana passaran coses, no sé si les explicaré o simplement em veureu més o menys emprenyat i ja està, perquè són coses que ja et dic, a mi, diguéssim, és allò que quan he començat el vídeo, vale? que la forma de viure d'altres persones ens afecta, encara diguéssim que no hi hagi un lligam emocional. Si a més hi sumes que hi ha un lligam emocional, no te digo nada, saps? Es pateix, et fa canviar els horaris. A mi aquestes qüestions així que hi entren la gestió d'emocions i que has de fer, que has de tenir aquella baralla, saps, allò amb els dos bitxos, però en comptes de ser l'angelet i el dimoniet, doncs t'estàs discutint per entendre'ns, estàs tenint una baralla entre el cor, diguéssim, entre els sentiments, les emocions, les formes d'encarar la vida, vale? Tot això és cultural, les emocions i els sentiments, és cultural. Gràcies a això, llavors me'n dono compte i sempre li faig més cas al que pensa, diguéssim, la part del processador que es guia més per les matemàtiques, tot i que li patinen les corretges quan el cor diu segons què, vale? Per això jo soc tan contrari també a que amb els nens se'ls hi parli d'emocions i de collonades. A mi no m'havien parlat mai i jo sempre he sigut molt emocional, què voleu que us digui? També és veritat que tampoc m'havien... És que també està bé a vegades que et tallin una mica lo que te pide el cuerpo, cosa que avui en dia no, deixa que el nen vagi trobant la seva mida. No, hòstia, no fotis, collons, saps? Amb un nen, com més aviat li ensenyis el que és el foc, menys perill correrà de morir cremat, saps? És que, vull dir, dieu unes coses que a mi em foten bullir la sang, perquè penso, hòstia,
esteu odiant a la pròpia espècie, odieu a l'espècie, l'odieu. No voleu que aquesta espècie se'n surti, perquè hi ha coses que ja les sabien els nostres avis i tal i qual, i no cal que ara et vingui un cuiner com el Ferran Adrià a dir-te que fa la sopa d'all, collons, que ja la feien, si és que no hi havia cap més sopa que fer, saps? Aigua i alls i... A l'hivern què? A l'hivern és quan es cullen els alls, em sembla, quan es planten, no sé què. Us imagina't? Hi ha moments de la vida... Hòstia, i ara que ens vulguin explicar que, m'entens, que si la sopa d'all, hòstia, no fotem. Hi ha coses que és que tindria d'estar prohibit parlar-ne. Un cop t'han explicat a col·legi que quan plou l'aigua sempre cau avall, tindria d'estar prohibit parlar de que si plou cap a la dreta o cap a l'esquerra o cap amunt, no, plou avall i ja està, què cony hem de parlar més? I hi ha moltes i moltes coses que fixeu-vos qui són els que s'entesten i els que han guanyat en voler-ne parlar, els estúpids, els que els hi costa d'entendre, els que treuen algun benefici, sembrant zitzaina, sembrant les mentides, aquesta gent que disfruta veient com dos germans o dos amics es discuteixen per qualsevol cosa que han dit ells. Vull dir, de caïns n'hi ha a patades. Per això et dic, estem fent cas a gent a logos con piel de cordero, saps? A un nen no li has de dir que expressi els seus sentiments i les seves emocions, ja ho fa, que no ho enteneu això, ja ho fa. El que has de posar límits, no dir-li plora més, expressa't més, no, les dir, nen, tio, hòstia, que són les 4 del matí, saps? Jo d'aquí 2 hores m'haig de llevar, tio. Si les barraqueries fes-les de dia, pallasso. Vull dir, has de marcar uns tempos. Però dir-li que s'expressi amb una criatura, si és el que fan acabat de néixer. Vull dir, que no ho veieu que fem ja et dic, això a qui li interessa de perpetuar, que ens anem fent vells i que no puguem arribar mai a la saviesa, que sempre ens quedem allò idiotes perduts perquè volem ser joves i sempre ho posem tot en dubte, però que no ho veieu, que això és d'idiotes. Això és d'idiotes. Tots els missatges que ens estan enviant és perquè sigui, vull dir, només se'ls pot creure una persona que no té ganes de donar-se en compte que l'únic responsable del que et passi ets tu. Bé perquè segueixes la llei, bé perquè no la segueixes, bé pel que sigui. Digui el que et diguin les lleis, no diguin el que no diguin les lleis, passi el que passi. En última instància, tu prens les decisions, que és el que us explicava del dia 1 d'octubre. Sort n'hi va haver. Sort n'hi va haver. Vale? Ho dic a nivell individual, no col·lectiu. A nivell col·lectiu hagués anat molt bé que haguessin sortit uns quants tractors, me cago en Déu, i que haguessin començat a tirar furgonetes, tal com arribaven als pobles, furgonetes de policies al riu. Però sort que no va passar. Per què? Perquè la gent que ho hagués fet, els propis avui en dia d'Esquerra Republicana i d'Esquerra Republicana i Junts, serien la parte contratante de la parte demandante de la parte contratante. Com tants i tants i tants estan parlant només d'una amnistia pels seus, i que inclouria els policies, però en cap cas tots els altres que estan, perquè ja et dic, insisteixo, és que per segons què i per segons què no, no sé quants n'hi han davant del jutge per haver-s'hi tornat amb un policia, per haver-li donat una empenta, per haver, en fi, saps? D'aquests n'hi ha a patades i d'aquests ningú en parla. En fi, que jo ja us he explicat el que tocava avui, i fa uns dies enrere, el dia de la Mercè, va ser l'aniversari de la mort del meu pare, vale? I mira, simplement que ho volia dir. I fot molts anys, ja fot anys, 30 potser, ja et dic, insisteixo en allò que us explicava, no és que pensi en el suïcidi, perquè no és que pensi en el suïcidi, simplement el que jo dic no hi té res a veure amb voler-se suïcidar, ni... El que jo dic és que
de la manera que està tot plantejat, no et deixen opció per la il·lusió, no et deixen opció per allò que ells tant parlen, no et deixen opció perquè facis tu el teu camí, saps? T'estandarditzen inclús els camins antisistema, és que és molt gros, saps? És molt gros i no ens en volem adonar. I no ens n'adonarem, hi ha molt d'estúpid, i és que per altra part també penso que com més gent hi hagi, més malament ens tractaran, perquè és que no hi ha, ja et dic, jo no ho sabria fer tampoc d'una altra manera, vull dir, saps, com més gran tinguis el ramat, més GPS portaran i més bloquejadors de que s'escapin del ramat i més gent vigilant que no s'escapi, m'explico? I per això ens tracten com un ramat. Però perquè nosaltres els hi deixem fer, perquè insisteixo, per què no puc viure jo d'una manera més antiga, saps? Vull dir, per què? Per què haig de jugar al vostre joc? Cony, que vingui la policia, que digui, cony, Joan, vius aquí, tal i qual, vale, vinga, ja està, aquest senyor viu allà i tal i qual, i té un hort, i no, vull dir, em feu demanar permisos inclús per ser un ermitanyo, vull dir, hòstia, quin món és aquest? Quin món és aquest? En fi, jo ja et dic, rumieu-hi amb l'1 d'octubre i passeu-vos el vídeo aquest. N'hi ha diversos, n'hi ha diversos. Passeu el vídeo aquest i per recordar realment el que va passar. Perquè si escoltes amb l'aragonès o escoltes amb aquest o escoltes l'altre, hòstia, ells devien viure una altra realitat. Perquè estan, saps, ara et volen convèncer de que estan parlant. Vaig sentir l'aragonès que deia que ahir em sembla que ho va dir, bueno, quan fos, que han posat sobre la taula el referèndum. Veieu o no? No és que ells no tinguin memòria, és clar que en tenen. Ells el que no tenen per ningú a tu. I el poble, mentre agafi bando, el poble ha de deixar d'agafar bando, saps? Si els dos condes o els dos marquesos o qui sigui es volen esbarallar, que s'esbarallin ells dos, però el poble s'ha de mantenir al marge de qualsevol bandera. A veure si d'alguna vegada ho arribareu a entendre. Deixeu-vos de banderes i de polles. Deixeu-vos de el marquès de Carabàs és millor que el marquès de Vallfogona. Doncs no, tots dos són marquesos, saps? Deixeu-vos de si Junts i Esquerra, que no, que tots dos viuen de la política. Però, si no ho voleu entendre, no seré pas jo el que perdi més temps del que ja he perdut per intentar explicar-ho, perquè ja et dic, ja massa estúpid, i llavors el que passa per tonto sempre soc jo, tampoc no ens enganyem, Vol dir que va, això, que hi va haver molta gent valenta el dia 1 d'octubre, saps? I sort que no vam ser més valents. Si us ho mireu, sort. Perquè ara imagina't que és la resposta que hagués donat qualsevol altre poble, i la resposta que esperaven ells que donguéssim, saps? Perquè també hi ha una cosa que està clara. Es van prendre més en sèrio la independència de Catalunya els espanyols que nosaltres, No el poble, que els nostres líders. Saps? Els altres de seguida ens van enviar aquí, me cago en 10, 7 o 8.000 tios amb porra, I els d'aquí no van preparar ni un escamot, ni van preparar res, vull dir que tela, En fi, va, que et dic que no en parlaries. Ben parits i ben parides, deixeu-me que em despedeixi. Estimado y apreciado público, muchas gracias por estar aquí en esta otra edición de Los Circo, el circo de l'inframón, bruixes, éssers estranys, criatures de la nit, aquell que puja, aquell que baixa, aquell que espera l'ascensor, aquell que s'ha quedat tancat a dins, i entre els que em conto jo, els que esperàvem els marcianos, que ja m'ho estic traient del cap, perquè això veig que és que ni el Covid veig que tampoc, no sé, alguna cosa estan preparant, o jo no me n'entero, simplement, o jo no me n'entero. Que hi ha més guerres al món, sí, jo no ho segueixo, que s'ha entrat
no sé qui ha entrat a l'Azerbaiyán, que estan matant amb una ètnia que hi ha per allà, una altra espècie de Catalunya, de no sé ben bé on, no ho sé. Jo sóc els que en saben, els que ho segueixen molt, i el poc que jo sé, res. Me n'entero quan llegeixo allò el Pep Soler o en Felip Giraldes o tal, perquè si no, és que ja et dic, la tele aquests dies ni pel·lícules ni sèries, perquè estan repetint totes les pel·lícules, ja les he vist 15 vegades, divins els ous. I les sèries, ara suposo que vindrà una tongada de capítols nous de totes les sèries, perquè tinc entès, igual vaig equivocat, però tinc entès que ja s'ha acabat la vaga aquella que tenien els guionistes i els actors als Estats Units, que per això, si us hi heu fixat, bueno, a part d'aquell estiu, però normalment al setembre comencen a caure capítols de les noves temporades i hi ha hagut sèries que estan bloquejadíssimes, vull dir que saps que encara no han, en fi, i són sèries que jo segueixo, saps? No són aquelles que us penseu, jo estic, mira, jo m'enganxo molt amb el Crimen en el Paraíso, en la que sí que li noto ara un retras molt fort és amb Navy, saps? I que ja estan per la 13, em sembla, 12 o 13 temporades. I ja et dic, aquestes ja n'hi ha que la gent me n'ha parlat molt bé, però és que a mi el títol no em crida l'atenció i ja no entro, saps? Allò, Blacklist i no sé què, que m'han dit que està molt bé. No em crida el títol, segurament, segurament, és que no sé si m'agradaria, perquè saps què passa? Que jo quan busco entreteniment no vull rumiar gaire, prefereixo rumiar amb les coses de la realitat però quan miro cine miro d'altres coses, saps? Coses que m'emocionin, llavors sí que em deixo, li faig més cas a les meves emocions i els meus sentiments, ja et dic. Llavors sí, quan escolto música, llavors sí que no si em ve la llàgrima la deixo anar i saps? Vull dir, no em tallo gens ni mica. I amb el cine i amb el teatre, doncs igual. Ara, posar-me pel·lícules per rumiar, què vols que et digui? No, per rumiar ja tinc la realitat, saps? Per rumiar, per més que busquis la solució a problemes reals, no a problemes d'altres o saps allò, el que no suporto quan diuen cine-drama, hòstia, quan diuen drama no em vull saber res. Les tragèdies encara, perquè les tragèdies ensenyen, i a més, una cosa que tens clar amb una tragèdia és clar, a vegades diu cine-drama i no és un drama, que és una tragèdia. Les tragèdies, ja us vaig explicar, les tragèdies es diferencien del drama amb la quantitat de morts, vale? Amb les tragèdies quasi bé no queda ningú de viu, moren tots, vale? Per això es diu tragèdia. Vale? I el drama simplement és patir, molt patir, de patir, però me cago en Déu, no s'acaba de morir mai ningú, tothom patint, i la gent pateix i cago en Déu, i no hi ha manera que ningú es mori, saps? Va, vinga, ben parits, que ja m'he despedit. Us posaré això, el Sultans of Swing, vale? No us veu gaire bé amb aquest telèfon, a veure, volia fer una trucada al 1004, a veure si, però és que em fot una mandra i ja estic pensant des d'ahir, i mira, esperaré, perquè ara, des que torno a tenir cobertura, devien tenir algun fallo, ara, a veure, per trucar, per fer ara el vídeo, no em dona quasi bé informació i tal i qual, però diguéssim que almenys si em truca algú puc contestar i em funciona el WhatsApp, vale? Que és, en realitat no faig servir res més del telèfon, Facebook, WhatsApp i trucades, vull dir. Que això, bueno, i el GPS que l'altre dia el vaig fer servir, i anava una mica més lent que l'altre, però bueno, vull dir que de moment tampoc no el necessito per gaire més, i a veure si em truquen i a veure si em porten el telèfon o a veure què. Ben parits i ben parides, Dire Straits, Sultans of Swing, allò, l'Alchemy, Inly